Esterri d'Àneu ja té en marxa la instal·lació d'energia de biomassa que alimenta els equipaments municipals del centre del poble i on es poden connectar hotels i restaurants que ho sol·licitin. Es tracta de la xarxa de biomassa més extensa del Pirineu lleidatà. És una instal·lació poder de les més grans que hi ha al Pirineu. És una instal·lació que disposa d'1 megawatt de potència, el que és 1.000 quilowatts, i està substituint o té la capacitat per substituir instal·lacions municipals, més 6 hotels, amb total amb una potència actual instal·lada superior als 2.000 quilowatts. El fet de treballar amb una sola instal·lació i poder tenir les simultaneïtats controlades fa que amb molta menys potència puguem abastir el que actualment són potències molt superiors. Això suposa un gran estalvi energètic i econòmic. La biomassa té molt més poder calorífic que altres combustibles com el gasoil i es calcula que per cada 4 euros de gasoil amb estella només se'n gasta un. A més, també cal veure que es tracta de l'aprofitament de recursos locals, fet que redueix les despeses de transport i ajuda a mantenir els boscos nets. Per una banda tenim aquest estalvi energètic, aquest estalvi en subministrament. Per una altra banda, entenem que podrem crear llocs de treball perquè s'haurà d'anar a netejar el bosc i a fer aquesta biomassa als boscos, amb la qual això és una creació de llocs de treball. I després també fem una tasca mediambiental molt important, que és reduir les emissions de CO2 a l'atmosfera i utilitzar un sistema renovable com pot ser la biomassa. La instal·lació d'Esterri disposa de 2 calderes, una de 600 quilowatts i una de 400, perquè durant l'estiu només faci falta engegar la petita. Si es connecta tots els equipaments previstos, les calderes poden arribar a cremar entre 420 i 450 tones d'estella a l'any, però hi ha disponibilitat de potència per connectar altres edificis que ho demanin.